Fa 40 anys que l'Associació de Veïns de Sarrià va organitzar la primera Fira de Nadal. Va ser el 1975. S'ha convertit en una tradició i és algo que l'Associació de Veïns ha de continuar, no? Encara que nosaltres no ens dediquem a vendre, però el que volem és potenciar els veïns i fer vida de barri. Això fa barri, la gent ve, passeja, veu les coses que fa la gent. Aquest any l'Associació de Veïns ha volgut recuperar la fira dels primers anys, més petita, familiar i només amb artesans de Sarrià-Sant Gervasi. Coneixes a molts veïns i coneixes a molta gent i això facilita també el poder vendre la teva artesania i les teves peces, no? Nosaltres ja fa 6 anys que hi participem i la veritat és que és una fira molt casolana i està molt bé perquè com que som tot gent del barri, que et va venint els veïns, amics del barri, i la veritat és que això fa que sigui, que hi hagi molt de caliu. Tot és fet a mà. Ja. Aquest any, ja veus, és petitona, té més caliu, perquè som més del barri, tothom ens coneixem. Bueno, fem una mica més de pinya. I més la gent del barri sembla que no, però aquest barri és poble. Per a molts dels artesans, aquesta fira s'ha convertit en un lloc de trobada que no tenen durant la resta de l'any i aprofiten per donar-se a conèixer. És una miqueta de tot, que el barri conegui també els artesans que estan al barri, que no estan potser en el centre de Major de Sarrià, sinó que estan a carrerons i que has de caminar una mica per Sarrià per veure tot el que hi ha. Després de 40 anys, la Fira de Nadal organitzada per l'Associació de Veïns de Sarrià s'ha convertit en una tradició al barri i una alternativa tranquil·la i familiar per fer les compres nadalenques.